Avui és un dia important per a la ciutat de Xàtiva perquè celebrem la primera jornada d'epidemiologia. Aquesta jornada ve com a conseqüència del treball que s'havia fet durant la pandèmia, un treball important de detecció en les aigües residuals de la presència del Covid-19. Aquest treball ens va permetre, durant la pandèmia, poder adelantar les nostres decisions perquè, gràcies als resultats de les aigües residuals, podríem saber què anava a passar en un futur. Aquest sistema que se va idear durant la pandèmia ara s'ha vist que també pot ser important i pot mantindre's per a detectar per a fer altre tipus d'analítiques del virus de la grip o l'anàlisi del consum de determinades drogues. I això és el que s'ha explicat avui en aquesta jornada. La nostra ciutat ha entrat en aquest projecte, en aquest procés, un procés en què la ciència ens ha ajudat a millorar la vida de les persones i, sobretot, a adelantar-nos en un moment, com era el moment de la pandèmia, en el que era molt difícil prendre decisions. El fet que la ciutat de Xàtiva estiga dins d'aquest grup de ciutats que analitzen les aigües residuals i que participen en aquesta investigació, sens dubte que té un sentit clar per a millorar la qualitat de vida dels nostres veïns i les nostres veïnes.